Fer el cubo de Rubik pot ajudar a divertir-te. Jo em quedo a casa. Jo em quedo a casa llegint. Hola, nens i nenes, jo em quedo a casa i m'agrada cuinar. Avui faré una coca de iogurt. Necessito farina, levadura royal, sucre, ous, iogurt i oli de girassol. Per què no proveu a fer-ho? Jugant, salvem el món. Jo em quedo a casa. Hola a tothom, com van aquests dies a casa? Una de les coses que fem les mestres és cuinar pastissos. Per què no ho proveu vosaltres? Adeu! Hello children, how are you? These days I practice English watching YouTube videos, watching films, or my favorite one, listening to music. Look. And you? Ai, hola. Sí. També podeu ajudar-los. Ajudar a casa. Rentant els plats. Recollim la taula i rentem els plats. Us ho passeu bé a casa aquests dies? Petonets. Hola. Hola. Ja veieu, aquí estem tots a casa. Estem fent una mica de plàstica entre tots. I ja veieu, el més important no és tindre moltes coses, és una mica d'imaginació. Es pot fer amb llapis o amb pincels. Ens veiem, que vagi molt bé. La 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 tu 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 la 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 la. Jo em quedo a casa. La família del Valdiri, vull aprofitar aquest vídeo per presentar-vos al meu fill, el Julen, que va néixer el 25 de febrer. Julen, digues hola. Hola, Valdiri. Va anar tot bé, estem a casa i desitjant poder tornar a l'escola i presentar-vos oficialment al meu fill. Espereu que estigueu bé, que us cuideu molt i recordeu, jo em quedo a casa, que tot anirà bé. Fins aviat, us estimo. Jo em quedo a casa. Toma 1. Mira, us proposo un joc des de casa que enceteu aquesta cançó. A veure si sabeu quina és. Adéu. Jo des de casa continuo practicant la lectura de contes per quan tornem a l'escola, però sense vosaltres no és el mateix. Aquest és el meu públic ara. Cuideu-vos molt! Bon dia, nens i nenes. Des de casa també podem fer coses de medi. Amb un globus i un drap podem fer volar una papallona. I també podem fer volar una llauna de refresc. Adeu! Hola, nens i nenes del Valdiri, com esteu? Jo estic a casa i em vaig a fer una amanida de fruita, amb unes maduixes, amb poma,
amb pera, amb plàtan i amb una taronja. Amb el seu suc faré xxxt i em quedarà boníssima. Us animeu a fer-ne una amb els papes i les mames aquests dies? Adeu! Bien! Nosaltres, com que també ens quedem a casa, intentem aprofitar estonetes del dia fent jocs de taula. Com ara, un Mikado. Mua! Adeu! Hola, som monitores del menjador de Baldir i Reixac. Nosaltres ens quedem a casa. ¡Nos quedamos en casa! ¡Juntos pararemos el virus! Nos quedamos en casa. Nos quedamos en casa. ¡A divertirse! Jo em quedo a casa. Un imán, una agulla imantada, un tros de surro i ja tenim feta una brúixola. Quédate en casa. Ja. Hola, papallones, conills, trens, què tal? Com esteu? A casa, oi que sí? Igual que nosaltres. Mireu, una bona manera de passar el temps a casa és ajudar la mare a la cuina. Per exemple, fent una truita. Mireu, podeu ajudar-la a trencar els ous, a posar la tonyina, a barrejar-lo i després, doncs fem la truita. Hola, trens, com esteu? Avui Àngel us ensenyar una idea de com parar la taula i així col·laborar en les tasques de casa. I recordeu, jo em quede a casa. Us ensenyarem a fer una mascareta amb paper de cuina. Primer de tot hem d'agafar el paper de cuina i doblegar-ho com fent un acordió, d'aquesta manera. Una vegada tinguem això, hem d'agafar dos gomes d'aquest tamany, agafar una punta de celo i primer de tot ficar la goma així, doblegar per aquí, agafar el celo i ficar-ho així i enganxar-ho perquè no se'n vagi la goma cap a fora i ens quedarà així. Ara hem de fer el mateix amb l'altra goma. I ens quedaria així.
Del Valdiri, com esteu? Nosaltres ens quedem a casa. I què fem? Doncs mira, fem dibuixos tan xulíssims com aquest. I podem llegir contes. Espero que estigueu superbé. Un petó molt gran. Hola, petits, grans i mitjans del Valdiri, soc la Fernan. Escolteu, per combatre aquests dies, llegir llibres, llegir contes, llegir còmics, revistes, el que em vingui de gust i el que estigui a l'abast vostre. Un petó! Recorda que si tens una mascota la pots baixar però només una estoneta. Nosaltres ens quedem a casa. Jo em quedo a casa.